No li donaré les gràcies, senyor conseller, perquè aquesta és la tercera vegada que està en l'ordre del dia aquesta pregunta. A la tercera va la vencida, vostè ha fet bo el dit aquest, perquè les dues anteriors, doncs, per altres problemes no va poder assistir. Podria haver, durant aquest temps que ha estat la pregunta, des del 8 d'abril formulada, haver pensat una miqueta més, perquè tothom entendrà que el Consell almenys tindria que tindre una miqueta de valoració. Agàfese l'argumentació que més li agrade, però jo li vaig a donar més d'una. Per què vostè tindria que contestar i tindre una valoració respecte a això? Doncs, per exemple, perquè el senyor Matas és ambaixador de la Comunitat Valenciana. En paraules del senyor Rambla, fa un any, deia que este señor había acreditado méritos suficientes. I a més esgrimia l'article del nomenament i deia que quan hi havia una conducta pública de la persona distinguida que sea contraria a los intereses de la comunidad o que ésta sea condenada por un hecho delictivo en virtud de sentencia firme, aleshores és quan s'acreditaria el que s'haguera de fer la revocació del títol d'ambaixador. Doncs, home, este senyor, conducta pública contrària a los intereses de la comunitat, jo crec que sí, sobretot perquè ens ha costat 3 milions d'euros. Ens ha costat això la seva conducta pública. Més coses, el Banc de València, del grup Bancaixa, el 38,4% de la participació al Banc de València, vostè sap que és del grup Bancaixa. Comparteixen un president, de fet el van compartir aquesta comunitat també, un president que ha sigut president de la Generalitat del Partit Popular, el senyor Olivas. Jo crec que vostè tindrà alguna valoració que fer, perquè este senyor ha sigut conseller d'Economia, ha estat vicepresident, fins ahir coincidís amb vostè. Quina casualitat. No sé si vostè serà el president de la transició quan el senyor Rajoy li obri la porta al senyor Camps. No ho sé. Potser aleshores tindrà la mateixa biografia que el senyor Olivas. Però mentrestant, este senyor que ha tingut el mèrit de ser el president de la Generalitat del Partit Popular és qui ordena que se faça l'aval de la fiança de 3 milions d'euros per a un senyor expresident balear, a més exministre de Medi Ambient en el govern d'Aznar, per tant del Partit Popular, doncs un senyor que resulta que està imputat per un presumpte delicte continuat de falsedat en document oficial, un de prevaricació administrativa, un de frau a l'administració, 7 de malversació de caudals públics, altre de blanqueig de capitals i un últim electoral. Aquest últim li sona també a vostè d'algo? Doncs bé, aquells que són castigats fins a 64 anys de presó, jo crec que la visió d'aquest expresident i exministre del Partit Popular a vostès li afectarà d'alguna manera. Però sobretot perquè jo crec, i és el més patètic, que les caixes valencianes, perquè el Banc de València vostè sap que la major part està participada per la caixa més important que tenim a aquesta comunitat, ara mateix estan immerses en una gran polèmica que ja arrastrem des de fa molt de temps sobre les possibles fusions. I tenim el senyor Olivas, que diu que todo va bien. El tenim a vostès, que també diuen que todo va bien. Però aleshores, quina necessitat hi ha de fusionar-se? Doncs per dues vegades el meu grup parlamentari ha demanat la compareixença d'esta cambra dels presidents dels consells d'administració, perquè volem saber quina és la situació real de les caixes d'estalvi valencianes, perquè volem reclamar-li que tornen i retornen a la funció social i als interessos econòmics valencians la seva finalitat i no als interessos partidistes i a pagar-li al senyor Matas la seva fiança per a que pugui estar pels carrers de Balears i no tinga que anar-se'n ja a dir fugir als Estats Units. Doncs bé, nosaltres ho hem demanat 2 vegades i vostès ens han negat per 2 vegades aquesta compareixença, el Partit Popular. Ara jo crec que toca també que doni explicacions sobre això, perquè este senyor no està ahí per un casual. Este senyor no està ahí per un casual. De fet, té molts amiguets, i no solament la seva biografia, sinó té el senyor Zaplana, íntimo amigo d'ell, que Zaplana a la vegada és íntimo amigo d'Olivas, per tant, Olivas Matas. Però és que damunt Domingo Parra, director general del Banc de València, amic d'estudiants del senyor Matas. Però és que a més Fernando Areal, cunyat de Matas, va ser un dels màxims implicats, per l'entramat de corrupció que s'està investigant, que va ser l'apoderat de Bancaixa a les Illes Balears. Però és que, clar, ja Bancaixa, Olivas, Olivas, Partit Popular Matas, Zaplana, Olivas, qui té que donar explicacions? De veritat, vostès no tenen opinió? Muchas gracias, señora Oltra.
Muchas gracias, señora Moyá. Señora Moyá, la llamo al orden por primera vez. Tiene la palabra el honor.